Hola a tots i a totes. En aquest vídeo el que vull fer, el que pretén fer és donar-vos les pautes per a contestar la pregunta de registres que apareixerà a selectivitat. En primer lloc, dir-vos que la seva forma serà justificar el registre lingüístic, siga formal o siga informal, que apareix al text i esmentar almenys dos trets característics d'aquest registre que trobarem. En primer lloc, el que haurem de plantejar-nos és si sabem què significa un registre. Ja ho hem vist a l'ESO i jo crec que podrem contestar això, però anem a fer una miqueta de memòria. Bé, el registre és el que utilitzem quan volem adaptar-nos a una situació comunicativa. Anem a preguntar-nos, parlem igual quan ens comuniquem amb un amic, un familiar o la parella, que quan parlem amb un professor o hem d'exposar alguna tesi o algun treball? No. Això ja està contestat, de manera que com no parlem, ni ens comuniquem, ni escrivim de la mateixa manera quan ens dirigim a un receptor determinat que a un altre, hem d'adaptar-nos i utilitzar un registre específic. Veurem quins són els registres formals i anem a veure quins són els registres informals, perquè vos demanen característiques d'aquests registres que trobarem al text. D'acord? Podríem dir que en els registres formals trobem tres. El primer podria ser el culte literari, el segon el científico-tècnic i el tercer l'estàndard. Anem a veure com podríem identificar-los dins del text. Si tenim un text culte literari, ens trobarem amb un text molt elaborat, amb un lèxic molt ric, amb una sintaxi complicada, amb moltes subordinades, i veurem que hi ha una voluntat de l'autor estètica, és a dir, crear un carisma especial per al text. Aquesta voluntat creadora de bellesa fa que el text vagi elevant-se de registre. On trobarem aquest tipus de textos? En la novel·la, en un conte, en un assaig, en la poesia, d'acord? Aquests registres apareixerà ahí. Però sí que m'agradaria fer un incís. Anem a imaginar que tenim un text literari, que això sol passar moltes vegades, tenim un text literari i apareixen dos personatges. Quan parlen entre ells, anem a imaginar que es coneixen, que són família, no van a comunicar-se amb un llenguatge formal, utilitzaran un llenguatge informal. Aleshores, què haurem de fer a l'examen? Direm que predomina el registre formal, però que trobem en el text el matís o algunes característiques del registre informal mitjançant la presentació d'aquests personatges o l'aparició d'aquests personatges que parlaran en determinades característiques, lògicament, del registre informal. Això volia dir-vos-ho perquè a vegades pot aparèixer, ja sigui en un text molt formal i de sobte apareix una paraulota, i això ho haurem de dir perquè no és del registre formal, pertany al registre informal. Molt bé. No n'hi ha res més a dir del culte literari perquè és molt fàcil d'identificar i vosaltres mateixa podreu veure que utilitza també figures retòriques com metàfores, repeticions, anàfores, paral·lelismes. Ho identificareu fàcilment. Anem a imaginar que tenim un text científico-tècnic. No són dels que solen aparèixer, però a vegades sí. I veurem que és molt impersonal, que és molt elaborat, també utilitza paraules i un lèxic molt precís perquè no pot haver ambigüitat, no pot haver dubte, no pot haver preguntes retòriques que et facin dubtar. És tècnic i científic, ha de ser molt clar. On podria aparèixer? A un manual, a una revista especialitzada, a un tractat sobre temes científics o tècnics. És fàcil també d'identificar. I per últim, i no menys important, sinó tot el contrari, l'estàndard. L'estàndard és el model de referència per a tots els parlants, perquè és un model que s'entén, és un model que segueix la normativa i la correcció, i és el model que utilitzen els mitjans de comunicació. Molt important que tinguem això en compte. Aleshores, on podria aparèixer? En qualsevol mitjà de comunicació, en l'ensenyament, en l'administració, en els usos públics. Tenint això en compte, jo crec que ja ho tenim identificat. El registre estàndard. Dit això, quines característiques? Ja ho he dit, una sintaxi més elaborada, tenim en compte que apareixen les oracions subordinades,
hi ha connectors, perquè els connectors organitzen el discurs i són molt importants, de manera que això ja ens donarà pistes i hi haurà un ordre lògic i una estructura adequada. Molt bé, ja tenim el registre formal, que ja vosaltres identificareu fàcilment. Quin és el registre informal? Ho sabem. Col·loquial i vulgar. El col·loquial, quin és? El llenguatge parlat, és el que parlem a casa, familiar, espontani. Segueix la normativa? Se la bota quan li dona la gana. No tenim per què seguir la normativa perquè és el que ens és subjectiu, utilitzem onomatopeies, som exagerats moltes vegades, repetim. Lèxic no sempre perquè tenim que utilitzar-lo correctament, val? Ens ho podem permetre, perquè és el col·loquial. I després tenim el vulgar. El vulgar baixa un grau més de l'informal i el vulgar ja trenca totalment amb la normativa. El lèxic és un lèxic groller, és a dir, poden aparèixer paraulotes, renecs, paraules comodí, com le val, entesós, sí, no, tot això és més propi d'un registre informal tirant a vulgar i a vegades, encara que sol ser de les classes socials marginals que no saben utilitzar bé la llengua, també és un llenguatge que nosaltres podem utilitzar perquè volem trencar-ho en la normativa i volem crear un impacte amb el receptor, de manera que el podem utilitzar perfectament. Ara, en un text, és propi d'un text que aparega per si mateixa un text no serà vulgar ni serà informal, però sí que pot aparèixer en certa mesura, d'una forma molt categòrica i molt xicoteta, però es pot aparèixer en un text formal, ja siga en boca d'alguna cosa, d'una expressió, perquè utilitzem moltes expressions, i trencar una miqueta en l'estructura del text, no? perquè hi hagi una pretensió de l'autor. Aleshores podríem dir que abunden les repeticions, que abunden les frases fretes, que n'hi ha una sintaxi molt simple i a vegades interrompuda perquè el propi parlant talla, segueix amb una altra cosa, canvi de tema, d'acord? Aleshores és molt fàcil d'identificar i si vegem els dos registres i sabem identificar-los i posar-ho, aleshores perfecte, pensem que val 0,5 punts i jo personalment pense que és una pregunta, que és un caramelet i hauríem d'aprofitar-ho. Val? Molt bé, fins al pròxim vídeo. Adeu!